Els socorristes de Barcelona intenten salvar la seva feina. Són una setantena i avui s'han manifestat a la plaça Sant Jaume per demanar que la nova adjudicatària del servei, l'empresa Proactiva, els subrogui el contracte amb les mateixes condicions que tenien fins ara amb la Creu Roja. Exigeixen a l'Ajuntament que faci de mitjancer. Les condicions laborals canvien enormement. Primer, no se'ls mantindria la fixa en el seu lloc de treball, passarien a cobrar uns 600 euros menys ja d'entrada, amb multiplicació d'hores de treball, evidentment, i allò que s'havia aconseguit, tallar la precarització en aquest sector, s'ho han tret d'un plomazo. Nosaltres creiem que amb bona voluntat per part del govern i també entenem que per part de l'empresa adjudicatària i del treball dels treballadors podem aconseguir una proposta que pugui doncs, arribar a ser el màxim positiva pels treballadors del socorrisme. Després de gairebé 40 anys vigilant les platges de Barcelona, la Creu Roja ha perdut el concurs perquè supera en 500.000 d'euros el pressupost màxim de la licitació. L'entitat creu, però, que 3 milions és el preu real per un servei de qualitat. Proactiva, fundada el 1999 a Badalona, ja opera en platges de la costa catalana, Canàries, Eivissa i el País Valencià i ha fet tasques de voluntariat amb els refugiats a les illes gregues. Avui han preferit no fer declaracions perquè diuen que el contracte encara no està tancat.